un dels productes que ha fet la recerca és construir un model pedagògic. Això sona molt gros, però és relativament senzill a l'hora de llegir-ho i d'entendre-ho, però jo diria bastant complex a l'hora de construir-ho. Almenys nosaltres no ens ha estat fàcil arribar-hi. El model aquest parteix d'una definició d'apoderament, que no m'hi estendré, però aquest dibuix ho intenta representar. Fonamentalment, la gent quan pensa en aquest concepte pensa en la necessitat d'una formació que permeti als joves adquirir unes capacitats que li permetin actuar i decidir. Nosaltres això, que és molt elemental i fàcil, aquest cercle, en aquest sentit, l'hem tingut clar des d'un inici i el continuem defensant, però nosaltres hi hem afegit aquest altre cercle al costat, que potser quan la gent l'explica tothom diu, home, esclar, és normal, però si busqueu informacions i textos i interpretacions veureu que és una dimensió molt poc reconeguda, que és el que té a veure amb que no n'hi ha prou amb la formació, fa falta que el medi, el context, l'entorn en el qual estem ens permeti poder tenir unes possibilitats d'acció que ens permetin posar en pràctica aquestes capacitats que hi hem adquirit. És a dir, això justifica aquesta idea, que avui ja és bastant coneguda, que la generació de joves actual probablement és la més ben preparada de la història. I és el que diem, en farem de molt de tenir joves molt ben preparats si no poden posar en pràctica aquestes capacitats. I sense posar-los en pràctiques difícilment podran reconèixer que ells s'han empoderat. La formació és imprescindible, però no és suficient moltes vegades. Això és el que en aquest text d'aquí nosaltres defensem, que és la nostra definició, és un procés que incrementa les possibilitats de decidir i actuar de forma conseqüent amb allò que un ha de decidir i participar en aquestes decisions. I per fer això fa falta, dèiem, les capacitats i que el medi ho faciliti. I amb aquesta última diapositiva jo acabaré la meva petita intervenció. Nosaltres hem estat treballant, i ara m'estendré, en quins són espais, quins són moments, quins són processos. 3 flaixos molt senzills que segurament compartim, però que avui es volien compartir amb vosaltres. Amb el tema dels espais, nosaltres hem fet un treball extens que ja ha definit i amb el material que us han donat avui, a darrere hi ha una bibliografia que desenvolupa alguna d'aquestes coses molt més exhaustivament i acadèmicament. Ara no és el moment d'entrar en aquest to i en aquest llenguatge, però només posar l'èmfasi que els espais n'hi ha d'específicament juvenils i d'intergeneracionals. Els dos són imprescindibles i sovint tendim a parlar d'un quan parlem de joves, que són els espais on els joves es troben, espais específicament juvenils. I són importantíssims perquè moltes vegades el lloc on els joves s'empoderen per primera vegada de forma conscient. Probablement algú que ha tancat els ulls ha pensat en algun moment en alguna entitat juvenil. Però perquè es pugui haver aquest procés plenament fa falta que aquest diàleg es pugui fer i interpel·lar amb els joves. Perquè moltes vegades fa falta que el poder que tenen els adults deixin de tenir-lo perquè altres puguin ocupar aquests espais de poder. I això només és possible en espais intergeneracionals. I la segona reflexió molt ràpida és que hi ha molts espais institucionalitzats, espais de l'administració, espais com aquest, institucionalitzats, però els joves reclamen, i a nosaltres ens ho han reclamat a través dels relats, a través dels grups d'avaluació participativa, a través dels qüestionaris, a través del lector, molt sovint els joves també reclamen espais autogestionats, espais on tinguin la possibilitat d'equivocar-se. En l'actuació que abans hem vist, el jove representava que dubtava i tenia por. I si m'equivoco? I si agafo el camí que no toca? Fa falta espais on sigui possible això. L'error és un procés d'aprenentatge fantàstic. A través de l'error aprens a millorar-te. En els moments no hi entraré, però els joves evidentment parlen de la nit, de moments crítics de la seva vida, de períodes revolucionaris. He sentit a dir, no és casualitat, durant aquestes últimes setmanes i més, 2 mesos, que és un moment d'empoderament per molta gent, per molta ciutadania. La pregunta és per què surt aquest concepte en aquest moment concret? Nosaltres, abans que arribés a aquest moment, parlàvem de períodes revolucionaris o de canvis socials i polítics importants. Probablement ha estat i és un moment d'empoderament no només dels joves, sinó de molta massa social, de molta ciutadania. I en quant als processos, parlàvem de nivells macro, meso i micro, no? I ja hi acabo. Perspectiva educadora i central en les polítiques de joventut, exercici reglat dels drets reconeguts, principi de subsidiarietat, tot allò que puguin fer els joves sovint, deixem-ho que ho facin ells, programes oberts, programes de presa de consciència, tècniques específicament d'empoderament juvenil que n'hi ha, i treballar, abans sortia l'actuació política que hem vist, la confiança, l'aprendre a partir de l'acció i regular d'una millor manera, probablement en molts casos, la presència i l'absència d'adults.
Són flaixos que els teniu en el document que us han lliurat, hi ha una infografia molt senzilleta però que recull paraules clau. Cada un d'aquests elements evidentment requeriria entrar a justificar-ho i ara no és el moment. Precisament és que és una pluja d'idees d'elements que ens han ocupat en aquesta recerca.